Alumnes de 30 centres educatius de Balears reparteixen avui cartells de diferents establiments per recordar que no es pot vendre alcohol a menors d'edat. La campanya la promou la Plataforma per un Oci de Qualitat. Aquests alumnes de l'Institut Medina Mallorca de Palma n'han repartit un parell de bars i restaurants situats a prop d'aquest centre educatiu. Segons una enquesta del Ministeri de Sanitat, 9 de cada 10 estudiants de 14 a 18 anys consideren que aconseguir alcohol és fàcil. Jo no demano, però si els meus amics demanen, tothom demana. La gent vol alcohol. Per tant, considerem que sí que és una tasca important que hem de realitzar. Que siguin els mateixos joves els que hi vagin i les demanin que en certa manera les donin protecció de cara a la venda d'alcohol en els menors.